i des d'aquesta roda de premsa volem demanar a l'alcalde que deixi de posar dificultats a l'execució d'aquestes obres. Presenta al·legacions fora de termini i allargant les expropiacions. L'única que aconsegueix és bloquejar els treballs. Ell i el seu partit saben que no poden aturar les obres, però sí que les demora, i per això li demanem que no posi més traves. És important pel territori, pels ciutadans i pels veïns i veïnes de la nostra població i de les poblacions que tenim al voltant. I suposem que no tornarà a fer-se una fotografia al costat dels representants dels empresaris per dir que cada any que no estigui acabada aquesta autovia els costa 11 milions d'euros. I si considera que els treballs estan vulnerant la legislació europea en matèria de medi ambient, el que ha de fer és denunciar aquestes presumptes irregularitats a les institucions comunitàries. I sobre aquest tema important i que últimament incideix molt, voldria afegir sobre les al·legacions que fa l'alcalde en el sentit que les obres poden afavorir inundacions al nostre municipi, al Morell, en un extrem del terme municipal. Dir-li que el Ministeri ha dirigit a la nostra Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, demanant informes i els ha fet en diferents dates, com és l'informe del 16 de juny del 2006, el 10 de gener del 2007, el 22 de març també del 2007 i per últim el 14 d'abril del 2009. 4 informes en els que cap d'ells és desfavorable al projecte. I l'alcalde de Morell insisteix en la possibilitat de les inundacions al poble quan la nostra agència catalana, l'ACA, afavoreix totalment aquest projecte.